No vos diré on som, bon dia blauets, no vos diré on som, però sé que això se despertarà, d'acord? I la idea és intentar-la matar. Venc d'una partida que he intentat gravar, que l'he aconseguit gravar, però el micròfon no funcionava i se m'ha frustrat tot. Bé, m'han mort miserablement. Per tant, si vos heu perdut qualque cosa, vos ho puc mostrar, però crec que els comentaris és el que fa millor l'experiència. Per tant, això. Jo ara aquí me dedicaré a intentar sobreviure a aquest bitxot en el moment que desperti. Desitgeu-me sort. Se suposa que he de poder esquivar... Però que... Uau, he aconseguit esquivar! He aconseguit esquivar! Oh, l'he perdut de vista, això és super perillós. Oh, l'hauré atacat cosa a cosa, a veres. No, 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 no. Sí! Un m'ha guanyat cosa a cos. Que bona. Uf. El cama continua anant a mil. I no m'ha deixat cap objecte, de veres. Ja està. Me sent superior? No me sent superior? No ho sé. Mem, a on som? Ara venen spoilers, d'acord? Per saber menys si ho faríeu millor que jo, o fins en quin grau. Us ubicau. Som en aquest puntet.